família filles de Josep, de Pepe, que li diem nosaltres Mascaró Passarrius. Moltes gràcies per venir. És un acte de retrobament, és un acte de posar en valor la premsa local de Menorca, aquestes 6 capçaleres que setmanalment, mensualment o trimestralment ens dedicam a informar la gent de cadascun dels nostres pobles i serà un motiu de trobada, un motiu d'explicar un poquet quines són les nostres iniciatives i un poquet de cap on anar i sobretot enguany ens volem sumar l'any Josep Mascaró Passarrius, director del setmanari Ariris en els anys 50 i que també ens sumam a la petició feta a les jornades de fa un parell de setmanes a Saló quan es va demanar per part del diari Menorca que la Universitat de les Illes Balears otorgui a títol pòstum i que en Josep Mascaró Passarrius sigui designat doctor honoris causa. Aquí també l'Associació de Premsa Local de Menorca considerim les capçaleres i per tant també demanam als presidents del Consell Insular i també als representants dels ajuntaments que posin també el seu gra d'arena perquè aquest merescut homenatge a Josep Mascaró Passarrius sigui una realitat.